La xilela fastidiosa preocupa els productors de vi de Mallorca després d'haver-se detectat un brot a una parcel·la en raïm a Sant Llorenç d'Escardassà. Consideren que és difícil que afecti les vinyes destinades a producció de vi, ja que els ceps estan ben cuidats i sans, mentre que, recorden, la xilela afecta plantes en estat deficient. Això sí, aconsellen als pagesos que estiguin molt pendents dels cultius. El brot de xilela s'ha detectat a 30 ceps de raïm de consum domèstic a Sant Llorenç d'Escardassà. Molt a prop, el Consell Regulador de Pla i Llevant de Mallorca té 44 hectàrees de producció de vi. Optimistes en el sentit de que fins ara la xilela just han atacat a plantes que estaven en un estat deficient de cultiu. Per tant, com que les vinyes estan molt ben tractades, molt ben cuidades, tenim una esperança de que no els ataqui massa. Demanen als pagesos que continuïn en estat d'alerta revisant les vinyes. El bacteri s'instal·la a les conductes del cep i obstrueix el pas d'aigua i sals minerals, el que fa que l'aspecte de la vinya sigui similar al que produeix la sequera. El més greu, diuen, és la propagació que produeixen els insectes vectors. A hores d'ara, la situació d'incertesa és similar a la que va produir inicialment la plaga de la filoxera. Tot i això, els avenços i la comunicació actual fan difícil que es torni a produir l'extermini del segle XIX.